Tractament i potabilització de l'aigua. L'aigua que prenem del riu, del llac o dels aqüífers es porta fins a la planta potabilitzadora. La primera cosa que es fa és un filtrat per a retirar els fragments sòlids de grandària considerable que es veuen i afegir una miqueta de clor per a desinfectar. S'afegeixen una sèrie de productes químics per a convertir els sòlids en flocs, que s'anomenen flòculs. Estos flocs s'agreguen entre si i formen partícules més grans que faciliten el procés de tractament següent. Després, per l'acció de la gravetat, els flocs cauen al fons del dipòsit i són separats de la resta de l'aigua. Una vegada aclarida l'aigua, la fem passar per uns filtres d'arena que retenen les partícules que encara poden haver-hi perquè l'aigua quede incolora, com cal. Tornem a afegir clor. Així s'aconsegueix que l'aigua tampoc es faça malbé pel camí. Després d'uns controls constants i exhaustius per al consum, es distribueix en perfecte estat per una immensa xarxa de canonades a les llars, comerços i indústries per al seu ús.